Las autoridades han presidido con orgullo la inauguración de la bandera nacional sita en la Plaza Colón de la capital del reino. Nuestras tropas han reconquistado la españolísima isla de Perejil. El jefe del gobierno se ha reunido con sus homólogos de Estados Unidos y Gran Bretaña para acordar la intervención militar en Irak a fin de liberar al mundo de las armas de destrucción masiva. El gobierno inicia las obras del trasvase que llevará agua del Ebro al sediento sureste español. El laborioso pueblo español hace fracasar la huelga general organizada por elementos rojos y separatistas el pasado 20 de junio. España va bien. Hi ha coses que no canvien mai, com les males maneres de la dreta espanyola, amb la seva política antidemocràtica, antisocial i anticatalana. Per això, a Madrid, Esquerra ha parlat clar i ha plantat cara. Esquerra a Madrid defensarà pensions i salaris dignes, la inversió que mereix Catalunya en serveis públics i en infraestructures i especialment un finançament just i el nou estatut que aprovi el nostre Parlament. Perquè tenim una cultura política basada en el diàleg i la convivència. Això fa possible avançar en pau cap a una societat més lliure i més justa. Amb Esquerra Republicana, ara més que mai. Esquerra Republicana de Catalunya. Parlant, la gent s'entén.